El Night Glow acomiada un dels European Balloon Festival amb més globus al cel. L'altra representació institucional marca el 18è sopar empresarial de la noia. Llaç groc humà amb 2.000 persones a la plaça de l'Ajuntament d'Igualada. L'encesa nocturna dels globus amb l'espectacle Night Glow ha culminat una nova edició de l'European Balloon Festival. El Parc Central ha presenciat l'encesa d'una quinzena de globus i això ha servit per acomiadar un certamen que ha arribat a la 22a edició i que és un dels que ha tingut més globus al cel d'Igualada. Hi han participat 54 pilots d'una dotzena de països com Mèxic, Índia, Brasil, Israel, Regne Unit, França, Itàlia, Suïssa, Bèlgica o Espanya. És un pilot menys que l'any passat, però ha sigut un dels festivals on han volat més globus de manera simultània, ja que tots els vols s'han pogut fer sense problemes. Alguns d'aquests globus tenien formes especials, com ara un gos, un pirata, un ase, un lleó i una bombona de gas. Pel que fa a la vessant competitiva del festival, la victòria ha estat pel pilot belga Philippe de Kock, que és qui ha acumulat més punts en les diferents proves que s'han fet durant els vols. En segon lloc ha quedat el brasiler Philippe Tostes i en tercera posició el català Quico Vidal. El darrer vol de l'European Balloon Festival ha estat diumenge al matí i ha servit per tancar un festival que també ha comptat amb una festa del Club Super 3 i l'activitat Dibuixa el teu parc i concerts i tallers dins i clus de vent en diferents punts de la ciutat. Canal Taronja Noia ha elaborat un programa especial de l'European Balloon Festival amb les imatges més destacades que es podrà veure aquesta setmana i la que ve. Amb el final de l'European, Igualada enceta l'altre festival d'estiu que se celebra cada juliol, l'Anòlia. Els concerts de Sau 30 i Buhos, al Parc Central després del Night Glow, han obert una nova edició del certamen que segueix aquest dimarts 17 de juliol amb Joan Dausà al pati del Museu de la Pell. En aquest mateix espai, la Noli ha programat el dimecres 18 Judith Nederman, el dijous 19 Xavi Sarrià i el divendres 20 Xilona i Roba Estesa. El dissabte 21 de juliol, la Noli acabarà a la plaça de Calfont amb els concerts de Joca B i els Catarres. Una nova nau del polígon de les Gavarreres d'Òdena ha estat l'escenari del sopar empresarial de la Unió Empresarial de la Noia d'aquest any. L'alta representació institucional ha estat un dels elements protagonistes amb la presència de les conselleres Àngel Chacón i Alba Vergés i del president de la Diputació i alcalde d'Igualada, Marc Castells. Chacón és qui ha presidit el sopar com a consellera d'Empresa i Coneixement de la Generalitat. El seu discurs ha anunciat que la delegació del seu departament a la Vegueria del Penedès s'instal·larà a Igualada i també ha desgranat algunes de les prioritats del seu mandat com a consellera. Volem potenciar, seguir potenciant perquè hi creiem en una economia productiva, innovadora, sostenible i integradora. Aquestes paraules, que poden semblar abstractes, buides de contingut, volen dir moltes i moltes coses, perquè l'economia productiva l'hem defensat sempre, perquè és l'economia productiva la que genera recursos que ens permetran després aplicar polítiques socials, perquè hem defensat que som una societat industrialista, que estem a favor de la generació de riquesa i ho seguirem defensant. Però, igual que definim aquest model d'activitat econòmica, no estaríem complint amb la nostra responsabilitat si no integréssim en aquests nous reptes a totes les empreses. I això vol dir pimes. Pimes i vol dir territori. Si nosaltres en aquests nous temps no integrem tota la petita i mitjana empresa que té el nostre territori, fracassaríem. El tema del sopar empresarial d'aquest 2018 ha sigut la indústria 4.0 amb l'eslògan Posa en marxa el canvi, tot fent referència al que s'anomena com la quarta revolució industrial amb la tecnologia com a base. Creiem que arriba el moment en prioritzar les inversions en formació, en talent, en les persones, amb l'aprofitament dels materials, amb l'economia circular
i tot això lligat amb la revolució 4.0. Entenem que la filosofia que hem de fer entrar en el món de l'empresa és la combinació de tot això, no? del talent per imaginar escenaris nous en el qual l'empresa pugui aportar valor i amb un entorn també de sostenibilitat, de respecte del medi ambient i, en definitiva, d'economia circular. El president de la Diputació de Barcelona i alcalde d'Igualada ha posat èmfasi en una possible inversió que podria arribar a la Conca d'Òdena i també en el pla de 30 milions que l'ens provincial dedica als polígons industrials durant els propers 2 anys. 30 milions d'euros en la millora dels polígons industrials. Doncs això ja és un fet. Els primers 15 milions s'han adjudicat i tinc el goig, ja no com a president de la Diputació, sinó com a alcalde d'Igualada, d'anunciar, com explicava abans, que els 2 primers milions ja han arribat al polígon de les Comes d'Igualada i que 1 milió més ha arribat, i aprofito que hi ha també el president del Consell Comarcal i alcalde de Masquefa, per al polígon La Pedrosa de Masquefa. Aquesta mateixa setmana, 3 alcaldes de la Mancomunitat, de 3 partits polítics diferents, la consellera d'Empresa i Coneixement s'han reunit amb uns inversors internacionals del centre i el nord d'Europa, no puc donar més pistes, per decidir si s'instal·laven o no al nostre territori. Aquesta és la realitat. Fixeu-vos, jo crec que ja no hem d'esperar tenir sol, sinó és dir al revés, veniu, expliqueu que voleu venir i nosaltres, no patiu, que ens comprometrem a aquest sol. Per tant, esperem aviat podem donar notícies d'aquest projecte important. Al seu Parlament, l'alcalde d'Òdena ha reclamat un treball conjunt dels municipis de la Conca perquè actuïn com una ciutat única. Ha recordat que Òdena vol ser generosa. En polítiques de promoció econòmica, deixant el competir pel cooperar, aquesta Igualada, qui no hi cap en el seu terme municipal, treballa com una sola ciutat. I crec que és el que avui, amb aquest sopar, ens voleu recordar i esperonar si calgués. Dir-vos que l'Ajuntament d'Òdena ha defensat aquesta idea des d'allà fa molt de temps, que hi creiem, que serem un soci leial, que sabem el paper no menor que ens toca i que restem disposats. Durant el sopar empresarial s'han entregat 8 premis que han reconegut diferents empreses que han destacat per la seva tasca durant el 2017. En aquest sentit, el guardó a l'empresa innovadora ha estat per la càtedra A3 de la Pell del campus d'Igualada. El premi a la capacitat emprenedora ha anat a parar a Circuit Racing. El Premi a la Trajectòria Empresarial per la 20, que enguany fa 70 anys. El guardó a la institució s'ha entregat a Unicop Cultural Teatre de l'Aurora. El Premi al Compromís Social ha sigut per Dicor. Cubus Games ha guanyat el guardó a la millor implementació TIC de TIC Anoia. El Premi Campus Motor Anoia ha sigut per Xavier Bertolí. I Big Group Begudes ha rebut el Premi del Col·legi de Periodistes a la millor estratègia de comunicació empresarial. Canal Taronja Anoia ha estat un any més la televisió oficial del sopar empresarial i han registrat un programa especial que es podrà veure aquest dimecres 18 de juliol després dels informatius de les 8, les 10 i les 12 de la nit amb entrevistes dels seus protagonistes i totes les imatges. La plaça de l'Ajuntament d'Igualada ha quedat convertida en un gran llaç groc humà per demanar la llibertat dels presos catalans i líders de l'ANC i Òmnium que es troben en presó preventiva, a més de reclamar el retorn dels que són Alemanya, Suïssa, Bèlgica i Escòcia. 2.000 persones vestides de groc, negre i blanc han format un gran llaç groc, però també la bandera negra, estendard que va onejar durant el setge de Barcelona el 1714. Amb una col·locació mil·limètrica, la plaça s'ha anat omplint de persones que amb gorra i samarreta han dibuixat aquest gran llaç groc durant prop de 2 hores. Els organitzadors han estat els mateixos que el 18 de maig del 2013 van fer una estelada humana a la plaça de l'Ajuntament. Els fons recaptats amb les inscripcions de la iniciativa es destinaran a l'Associació Catalana pels Drets Civils. L'actriu igualadina Joll Bertran ha llegit una carta de la parella de Jordi Turull des del balcó de l'Ajuntament i entre els participants hi ha hagut la consellera d'Empresa i Coneixement, la igualadina Àngel Chacón, la consellera de Salut, la també igualadina Alba Vergés, la consellera de Cultura Laura Borràs i el president de la Diputació de Barcelona i alcalde d'Igualada, Marc Castells.